Maleïts gossos. Badó? Badó? Qui hi ha? Jo? Tu? Què hi has de fer aquí aquestes hores? Que no respons? Que vols obrir una fosa? No cridis, que si el senyor rector et sentia... Quina pota de fer ell? Per què has vingut a destorbar-me? Perquè tu em portes una de cap. No, dona, no. I doncs, per què no vens a casa? Deixa'm estar, que tinc feina. Bé, prou que m'ho penso. No pensis res de mal, només he d'obrir un clot petit. Ara cal que te'n vagis, si no et trec d'aquí a la força. Ara són hores de treballar? Deixa'm estar, deixa-ho córrer. Badó, tu vols anar a presidi? No! No m'ho tornis a dir. Tu tremoles. Vés, dona, vés. Si no tinc gaire feina, només vull plantar una cabeça de lliris blancs. Diu que va tan bé plantada en una nit d'hivern després d'una gran nevada. Surten uns lliris més blancs. Ja veuràs quina florida. Mira que aviat seran les 5 i el senyor rector està a punt de llevar-se. No em vull moure. Anem, home, anem, que ja s'acosta l'hora de la missa matinal. Et dic que no em vull moure. He donat paraula. Qui ha de venir? Ningú, ningú. Digues, qui ha de venir? Ja t'ho diré després. No, digues-m'ho ara. Vés, vés, cal no descobrir res. Vés, perquè encara m'ho faràs cantar tot. I jo ja saps que sóc un home molt callat. Però explica't, a qui esperes? Deixa'm sol, si no, tot haurà estat en va. Sents? Ja són 3:45. Per això mateix. A quina hora vareu quedar que vindria la persona que esperes? Ja havia de ser aquí a les 4. Ja no vindrà, doncs. Sí que vindrà. Em necessita massa. Per què en necessita? No em facis enraonar, dona. No em facis enraonar. Perquè no puc dir res. Ja ho sabràs tot. No t'enganyaré, creu. Que no m'escoltes? Mai no podrem tenir cap diner. Vés-te'n. Si no, em privaràs de guanyar tot un almosta de plata. Què dius? Com els has de guanyar, aquests diners, digues? Jo no sóc cap lladre. I doncs explica't per què te'ls donen. No cridis, ja t'ho diré. Però alerta a descobrir-ho, que ningú no ho sàpiga mai. Perquè si no, pobre de mi. I pobre de tu, també. No, jo no he fet res. Vaig a dir-ho al senyor rector. Calla! Calla, candiona! Quina basarda! Vaig a dir-ho al senyor rector. Tu què vas a fer? Vaig a dir-li que vingui a treure't aquests mals pensaments del cap. Calla! T'ha temptat el diable! Me'n donen 100 duros, candiona! No em parlis de diners! No et donen 100, tots d'un cop! Tot plegat per res. Mira, he d'enterrar aquí, en aquest clot que ara faré, un infant acabat de néixer. Què dius? Oi que aviat són guanyats tants diners? I ho faràs? Sí, sí. I ara l'han de dur l'infantó mort? Sí, ara, de seguida. Qui l'ha de dur? El seu pare mateix. I qui és el seu pare? Digues-m'ho. És aquell senyoret jove, aquell jove català empleat a la fàbrica de la colònia dels anglesos, que és allà a la recolzada del riu. No és casat? Sí, sinó que l'infant mort és d'una altra dona. Déu meu. Sí, és d'aquella senyoreta rossa, aquella que abans d'entardejar passava cada dia per aquí. La que ensenya de lletra a les nenes del senyor Ernest? Sí! Es veu que el senyoret i ella s'estimen. Quines coses! Figura't com deuen patir. I ningú en sap res d'això? No, ni els treballadors n'han hagut esment. I a tu qui t'ho ha dit? Ell, veuràs, ahir va venir a trobar-me. És a dir, que ell mateix en persona ha vingut a trobar-te? I doncs, a qui volies que confiés un secret com aquest? I si el haguessin mort ell? No, va jurar-me que no. I ja el van batejar, el pobre infant? No ho sé,
Però abans de morir em sembla que el van per signar-lo. I la senyoreta Rossa què fa? Diu que està molt greu. Es veu que el senyoret l'estima de debò. Creu que va entendre-me quan en mitges paraules va confessar-ho tot. Doncs jo no me l'escoltaria. Oh, jo ja m'he compromès. Ens donaràs 100 duros. I si es descobreix? Que jo no diré res, i ell tampoc. Clar que no. I tu ni pensar-hi. Oh, i Déu me'n guard. I ara cal que vagis en compte. Pensa, Candiona, que tant tu com jo, només pel fet d'enterrar en secret el cos d'un pobre infant, aniríem a parar a un racó de presidi. Doncs no ho facis, creu-me. Ben mirat, no faig cap mal. No? Potser faig una bona acció. Si ells li haguessin llevat la vida al nen, per molts diners que m'oferissin, no l'enterraria així, d'amagat. No, per males ànimes. Però com que el nen va morir al moment de néixer... I si t'haguessin enganyat? No, segur que no. Essent de la manera que dius, potser sí que faràs una bona obra. Esclar, com s'ho haurien compost ells sols, atribulats com estan. Pobra gent. I ara, com que ni tu, ni ells mateixos, ni jo direm res, no se sabrà. I aquella senyoreta Rossa, tan gentil, potser farà bona sort. Pobreta, encara podrà casar-se i ésser feliç. Bé, si ens els faig, jo de bé. Però te'ls donarà avui mateix els 100 duros? De seguida, i en plata. Vull veure'ls que dringuin. Que no t'enganyi. No, pobre d'ells. Vols que em cuidi de tocar missa matinal? Sí, corre, vés, que ja deu ser hora. Me n'hi en vaig, doncs. Sí, corre, vés-te'n. Enllesteix. Dona, vés. Salut, sepulturer. Aquí, vingui, de pressa. Aquí, cuipi, que ja és tard. Teniu. Deixi-la aquí. De seguida acabo. Això ja és fet. No hi ha perill, sepulturer. No, senyor, de paciència. De seguida això està fet. Tinc molta por. Enllestiu. Au, vingui, aneu a veure si ve algú. Aneu. Voleu dir? Sí, home, va, vagi. Sí, hi vaig. Ve algú? No s'hi veu res. Només neu. Sí, la neu. Els arbres talment sembla fantasmes que ens espien. Pobres arbres. No rieu, home. Au. Doni'm l'albat. Teniu. Treguis el barret, home. Sí. I ara, vostè i jo resem. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i no permeteu que... Badó! Qui hi ha? Aquesta dona? Apa, cuita, enllesteix, que el senyor rector ja s'ha llevat. Ves, que ja estic de seguida. Digueu qui és aquesta dona. És la meva. Un secret entre tants? Ai, no patiu, aquesta és molt callada. Jo no li he dit per res i ella ho ha endevinat tot. Si vos haguéssiu vingut a l'hora convinguda... Em feu venir por. Vés a tocar missa primera. Vés, que cridin les campanes. Vés, que els sons siguin sons d'alegria. Apa, vés, marxa, corre. Quin geni. Au. No em faci cas, home. Ja està. El meu fill! El meu fill! Senyor,
senyoret. Perdó! No, cridi, que perdó! Aixequis, home, aixequis. Coratge, home, coratge, animis. Deixeu-me. Deixeu-me. No cridi, home, que si ens ve, que no ens vegin. És el meu fill. El meu fill. No cridi, que si ens veu algú. Sentiu? Sí, són els que van oir missa primera. Me'n vaig. Esperis, no se'n vagi encara. Deixi que els passin. Voleu dir? Sí. Mentrestant, doni'm allò. El què? Ja se'n recorda? Teniu. En Pau. Me'n vaig. Esperis, que encara passa alguna persona. Sí, és un virus. Deu ser el darrer. Ja està, fugi. Salut. Esperi un moment. Què voleu? Vagi a oir missa. Oir missa? Sí, home, vagi. Està a punt de començar. Salut, sepulturer.